Avui tenim una conferència del Joan Garín Casanovas. Joan Garín Casanovas, per aquells que no el coneixeu, molts d'altres el coneixem perquè forma part de la nostra Junta de la Societat Catalana de Física, doncs per tots aquells que no el coneixeu, doncs ha desenvolupat la major part de la seva carrera en l'ensenyament mitjà. Tot i així, va començar el Departament de Física de la Terra i del Cosmos, el que hi va estar un any, però després es va decantar ràpidament a l'ensenyament mitjà i va estar-hi 26 anys, però d'aquests 26 anys, 24 dels quals ha ocupat càrrecs directius, director, subdirector, cap d'estudis, planificació de l'ensenyament. Després ha estat al Departament d'Ensenyament, a la Direcció General de Centres Docents del Departament d'Ensenyament. Molt interessat en la història de la ciència, ha format part de la comissió que va preparar el 75è aniversari de l'avinguda d'Einstein a Barcelona. Després també ha escrit un llibre d'ESO i ha seguit diversos cursos, molts cursos, una llarga llista que no us enumeraré per no avorrir-vos massa. Avui en dia agafes, poses Joan Garín a Google i et surt tot. Però em sembla que es pot nomenar com a mínim que ha seguit diversos cursos, molts cursos, una llarga llista. També ha seguit un postgrau de tècnic d'administració dels sistemes educatius i ha fet diversos cursos de doctorat, bueno, diversos, no, déu-n'hi-do, sis cursos de doctor de tercer cicle. Avui la conferència de què ens parlarà serà exactament el títol La física abans i després del 1714, és a dir, abarca un període no limitat a l'entorn del 1714, sinó un ampli període anterior i posterior al 1714. Doncs us deixo amb en Joan Garín, que ens faci... Bé, començarem per l'edat mitjana. El pas de l'edat mitjana a l'edat moderna és sempre complex a l'hora d'establir una cronologia única per a tot l'Occident europeu. De fet, la separació és difícil, ja que l'esdevenir històric, bàsicament econòmic i social, no canvia de cop i, per tant, caldria parlar de transició temporal més o menys llarga i, per tant, discutible. L'acabament de l'edat mitjana i el començament de l'edat moderna el situaria a Itàlia amb l'arribada dels intel·lectuals bizantins a causa de la caiguda de Constantinople el 1453. El concepte de física, tal com s'entén actualment, es desenvolupa al segle XIX. Fins aleshores, la física, com explicitaré més endavant, la trobem dintre del que s'anomenen matemàtiques mixtes. El concepte de ciència, scientia en llatí, no coincideix amb l'actual. A l'edat mitjana es podia considerar com un coneixement més o menys fonamentat en principis demostrables, és a dir, com a efectes d'unes causes prèvies. I en el que hi havia l'estudi de matemàtiques, com aritmètica, geometria, també s'estudiava la música i sobretot l'astrologia amb l'astronomia associada. A l'edat mitjana, els textos científics circulaven en grec, llatí, àrab o hebreu. Però el fet d'intentar vulgaritzar-los va provocar que es fessin amb les llengües vernàcules, on hi trobem tant obres originals com traduïdes. Jo n'he posat unes quantes que podeu veure a la següent imatge, i en les quals, doncs, són unes quantes, n'hi havia més i l'any en què van ser publicades. De fet, destacaré el Llunari de Bernat de Granollacs, escrit el 1484-85, on computa el moviment de la Lluna any per any des de 1485 fins a 1550, és a dir, durant 65 anys. Consignant l'hora i els minuts dels planibunis, nubibunis,
conjuncions i oposicions de la Lluna als planetes, eclipsis, festes movibles, etc. És a dir, és molt complet, és tan complet que, de fet, el model que segueix continua fins al segle XIX. S'escriu en diferents llengües, català, castellà, llatí, galaico-portuguès i italià. L'interès per l'astrologia als segles XIV i XV provoca el desenvolupament de l'astronomia, que en el cas de la corona d'Aragó ve potenciada inicialment pels reis Pere el Cerimoniós i el seu fill Joan I el Caçador. Des que comença a governar el Pere i fins que es mora el Joan passen 76 anys i és tot el segle XIV. Aquí poden veure més o menys pel mig les taules astronòmiques, no, les taules de Jacob Ben David Ben Yontov, que van ser molt conegudes i molt explotades. Era un hebreu que més o menys provenia de Perpinyà i que se'l tradueix per bonet bonjorn, el qual és una correcció correcta, perquè és el nom, però en hebreu és molt... bonjorn, bon dia. Vaja. En aquestes obres d'astrologia cal distingir tres nivells on es tracten diferents temes, com es pot veure amb aquesta imatge que teniu aquí i amb la següent. Hi ha una següent que posaré ara. Bé, l'inventari fet a la mort el 1410 de Martí Bomà, que era el germà de Joan I, el caçador, s'hi troben 289 llibres, de 51 dels quals estan relacionats amb l'astronomia, com es pot veure en la imatge que posaré ara. I amb les diferents llengües que estan. Com es pot veure, el català suposa un 27,5%, el castellà només un 2%. Bé, aquesta situació varia bastant i a finals del segle XVI la noblesa i la burgesia llegien cada vegada més en castellà, francès i italià. A l'hora de difondre el coneixement i les noves idees dels replantejaments religiosos, que de fet trencaran amb el món jeràrquic medieval, cal tenir en compte la importància de l'empremta. Aquesta arriba a Barcelona en 1473, de mà de tres impressors alemanys, i la primera obra en català s'imprimeix a València, és una obra litúrgica. Almenys no he trobat quina és la primera obra en ciència que es fa en català amb una empremta. Ara veureu les dades sobre la situació geogràfica de les empremtes al segle XVI que es comenten per elles mateixes. Ja es veu la quantitat d'impremtes que hi havia i els països on estaven. Fixeu-vos que Espanya i Catalunya sumades d'una mateixa comanda, que evidentment tenia una població més aviat més baixa. Bé, passarem ara ja a l'època moderna, que en principi col·locarem des de mitjans del 15 fins a mitjans del 18. La ciència s'estudiava en els centres dels ordres religiosos o bé en els estudis generals, que hi preparaven, no eren gran cosa, però preparaven per l'ingrés a les tres facultats importants que hi havia i que estaven a totes les universitats, gairebé que eren Medicina, Lleis i Teologia. Quan dic Lleis, em refereixo tant a dret civil com a dret canònic. Tot seguint, la següent imatge ens diu una cosa que més o menys és curiosa. Poso institucions acadèmiques, però no és cert, perquè les universitats inicialment no eren institucions acadèmiques, sinó que servien per designar corporacions amb personalitat jurídica, ajuntaments, gremis, germandats. I a vegades m'he trobat que posava universitat de ser un poble més o menys pobre i llavors descobries que no era la universitat, era l'ajuntament que portava el nom de universitat de tal. Els estudiums, que és on es feia la ciència, entre cometes, doncs hi ha els generals, que ja diu aquí quins són, i els particulars.
Els estudiums es van començar a crear al segle XII, de fet n'hi ha un del segle XI, però és igual, i ara us ensenyaré una imatge en la qual estan col·locats per ordres tots els estudiums generals fins al 1400. Cal destacar que el primer és el de Salamanca, des del 1211, fixeu-vos que els tres primers es fan a Castella i Portugal, i els catalans surten més tard, perquè Lleida, després ve Perpinyà i Osca. Bé, Osca no és català, però és la corona d'Aragó. Bé, passaré ara a l'estudi dels centres superiors o universitats, on hi havia, podríem dir que hi havia 7 centres superiors i que ara veureu tot seguit. Estan posats per ordre de creació i l'última xifra que apareix és l'any de començament de les classes. Aquí hi ha coses bastant curioses, no? Per exemple, que la Universitat de Barcelona ja s'ha hagut després, ja ho explico ara, ell es crea el 1401, però es va allargant perquè el Consell de Cent no té cap interès en crear una universitat perquè ja feia ell els ensenyaments i per tant no volia competència i llavors van allargant el tema. De fet, només es crea la de Medicina i Arts, van allargant el tema i fins al 1559 no es crea realment la universitat en sentit estricte, és un estudi general. Una altra cosa bastant curiosa és la de Girona, que per reial decret d'Alfons el Magnànim es feia el 1446, però es queda aquí. I fins al 1561 no es posa la primera pedra. I la primera classe la fan el 1572, deu ser un rècord, no?, perquè... Mentre a Barcelona triguen temps, però hi ha estudis que fa el Consell de Cent, a Girona no es té idea, a part d'alguns convents que feien coses de que hi hagués estudis. I l'altre cas curiós és la Universitat de Solsona, que tenia uns 40 alumnes, però la seva situació geogràfica no convidava gaire, tenia uns 40 alumnes, però donava de l'ordre de 100 títols. Aleshores, els de Barcelona es van queixar, però, evidentment, el rei, que és el que li tenia que fer cas, no n'hi va fer cap cas i, per tant, doncs es va quedar així. O sigui que, ja es veu que la situació universitària no era gaire brillant, que diguéssim. Bé, ara passaré a l'estudi general de la Universitat de Barcelona, l'estudi general o Reial Universitat de Barcelona, que ja dic que comença el 1401 amb Martí Humà, però es queda amb Arts i Medicina. I de fet, fins al 1559 no comença de veritat. Es finançava, evidentment, a través del municipi, del cabildo catedralici i de particulars. Les possibles bones intencions de Carles V de donar diners només van ser intencions. A finals del segle XVI, malgrat que la universitat no està mancada de recursos, era una institució jeràrquica, estatal, rígida, i la situació es va degradant. Arbitràries designacions de catedràtics, control ideològic, segueixen les directrius del Concili de Trento, disputes entre consellers i catedràtics, que de vegades guanyen els consellers, de vegades els catedràtics, depèn. És a dir, de fet, resumint, trobem una expansió que dura fins al 1580, uns 30 anys, no arriba, i una posterior degradació fins a principis del 18. Encara que durant uns anys es va considerar que no hi havia càtedra de matemàtiques i que aquestes s'ensenyaven a la càtedra de filosofia, a partir de 1576 apareix la càtedra de matemàtiques i astrologia dintre les facultats arts, de la que fou titular Josep Micó. Ah, bueno.
Sí, bueno, una cosa que passa és que la majoria d'alumnes, si hi ha tantes universitats, perquè els alumnes no poden sortir a estudiar fora per culpa d'aquest decret de Felip II, en el qual queda bastant clar que ningú pot fer res ni anar enlloc, no? Si ho llegiu clarament. De fet, aquest decret provoca d'alguna manera que la gent doncs, es quedi a estudiar aquí i llavors apareguin tantes universitats. De fet, a Castella el decret aquest és de 7 anys abans. O no, 7 o 9, no ho sé. Bé. Estava dient el cas de la Universitat de Barcelona del Josep Micó, que té la càtedra d'Astronomia i Astrologia, com es pot veure, és ell, bàsicament ell, i després el Bernat Berengari, i el 1630 i escaig, no sé quin número exacte, doncs desapareix. Aquí podeu veure una mica la vida del Josep Micó, només hi destacaria aquesta observació que fa del cometa de 1577. I fa un... Bueno, amb el títol ja podeu veure que explica més o menys el dels cometes. I després també fa un pronòstic sobre una nova, de la nova de 1572, però és un pronòstic que, bueno, molt, en principi acertat sobre un moviment, però quan explica les causes diu que no és ni una estrella ni un cometa, sinó que és l'arcàngel Sant Gabriel o una cosa així. De fet, cal considerar que era teòleg. Bé, de fet, segueix aquesta obra publicada doncs, 100 anys abans, en les seves classes, eren de matemàtica, bueno, feia astronomia, però gairebé matemàtiques. Bé, de les altres universitats no es té constància que ni fessin matemàtiques, ni física, ni gairebé res que s'hi assemblés. Bé, sí, únicament la de Barcelona oferia una àmplia gamma de coneixements. Les restes es dedicaven, ja he dit, a arts, filosofia i a satisfer les necessitats locals. Resumint, la realitat universitària catalana a finals del XVII i principis del XVIII era tradicional i decadent. Nombre excessiu de centres, corrupció en la concessió de graus, centres molt petits, poc professorat, rendes migrades, etc. La supressió de les universitats catalanes que té lloc entre 1714 i 1717 porta a la creació de la de Cervera. Ah, ja no baixa. Bueno, ara se n'ha anat tot. Ara se'ns deixa, espera't. Pots mirar un moment? No sé què ha passat. Bueno, jo en tot cas continuo parlant. La creació de la Cervera, la Universitat de Cervera, de fet, es crea en un lloc poc irònic. Va, no. Estava Josep Micó. Bé, cal fer esment, així entre aportacions no universitàries, la figura de en Joan Roget. Joan Roget era una persona que vivia, bueno, era un òptic que vivia a Girona i es dedica, es diu, i últimament sembla que s'ha comprovat que és cert, que va descobrir, va inventar, vaja, el telescopi. Joan Roget, era un òptic de Girona, i es diu que podia haver inventat el telescopi seguint un llibre editat a Frankfurt el 1618 per un òptic milanès, Jeroni Sirtugo, que era deixeble de Galileo, i explica que quan va passar per Girona es va trobar un òptic ancià d'origen francès que feia anys havia construït un telescopi, que pel 1590 una cosa així, que ara ja estava rovellat.
Sir Tubo li va demanar permís per copiar les fórmules de la construcció que, segons explicita ell mateix en el llibre, li van permetre millorar els seus experiments. Si és cert que el Joan Roget va fer un telescopi, la feina la van continuar els seus nebots Miquel i Martí a Barcelona i Joan a Girona. De totes maneres, caldria veure si aquestes ulleres de llarga vista eren ulleres de reflexió conegudes des de l'edat mitjana o telescopis reflectors com el dissenyat pel seu oncle. Que existien no hi ha cap dubte, ja que hi ha tres testaments de 1693, 1608 i 1613 on es deixen com a herència. És evident que això és anterior a la sol·licitud que va fer a l'octubre de 1608 a Holanda. Ja sembla que a Itàlia se'n va construir una el 1590, el de Galileo era el 1609. O sigui, esclar, en aquella època, que evidentment no hi havia globalització, podia ser perfectament possible que un senyor de Girona construís un telescopi i un senyor de Pisa construís un altre, sense que es coneguessin ni haguessin tingut constància de que existia l'altre. Vull dir, esclar, en aquella època no es comunicaven els descobriments per internet. No? Bé, aleshores, cal dir que a tota Europa les universitats estaven bastant enquilosades i les noves idees i innovacions científiques tenen lloc majoritàriament fora de les universitats i es creen altres institucions com societats i acadèmies de ciències de les que aquí teniu el llistat de les primeres, on apareix el nom en català, i el lema de la universitat, que en el cas de l'Acadèmia de Ciències no l'he trobat, no sé, ni el de l'Acadèmia Russa tampoc. Bé, a Catalunya les instituts... A Catalunya les institucions on es fa ciència, a part de les universitats, són l'Imperial i Reial Col·legi de Nobles de Cordelles, la Real i Militar Acadèmia de Matemàtiques de Barcelona, la Real Junta de Comercio i la Real Acadèmia de Ciències i Artes de Barcelona. De fet, ja veurem que cada una té una història bastant poc avui. Començarem per l'Imperial i Reial Col·legi de Nobles de Cordelles. Bueno, aquí teniu la història, el fons de Joan Cordelles, 1530, li passa el seu nebot, aquest el seu nebot, etc. Acaba al final en mans dels jesuïtes. De fet, s'ho passen els nebots perquè tots són capellans aquests, llavors ho han de passar al nebot. Bé, i finalment són els jesuïtes els que els tiren endavant. I creen, això és el més important, una càtedra de matemàtiques que funciona del 1757 al 1764 i que bàsicament està en mans del pare Tomàs Cerdà. Evidentment, se l'acaben venent els jesuïtes perquè es veia que no podia tenir futur una escola que era dedicada exclusivament a la família Cordelles. És a dir, per ser alumne de l'escola tenies que ser de la família i tenir més de 12 anys. Esclar, suposo que no devien tenir alumnes al final i s'ho van acabar venent els jesuïtes. Bueno, aquesta càtedra de matemàtiques que va crear el pare Tomàs Cerdà i va associar a ell. El pare Cerdà va néixer a Tarragona el 1715 i mor el 1791 a Formi, als Estats Pontificis. El 1765 és cridat a la cort per ensenyar matemàtiques als infantes, sent anomenat professor del Col·legi Imperial i Cosmògrafo Major de les Índies. De fet, com es pot veure, li dura poc, perquè el 1767 ho expulsen com a tots els jesuïtes. De totes maneres, és una figura capdalt de les matemàtiques i de la física que en aquella època hi havia darrere. Com ja he dit, les matemàtiques es dividien en pures i mixtes o físico-matemàtiques. Aquestes que en deien físico-matemàtiques eren la física que nosaltres coneixem. Per exemple, el mateix Tomàs Cerdà demana
el anglès Thomas Simpson, que era professor de matemàtiques de l'Acadèmia Real Militar d'Anglaterra, li demana consells sobre autors, clar, que tractessin temes de mecànica, estàtica, hidràulica, òptica, astronomia, navegació, arquitectura civil i militar, geografia i música. Però ja veieu que el primer que demana és sobre temes de física, que eren les matèries que tractaven les matemàtiques seves. Bé, entre les seves obres del pare Cerdà tenim una, la de 1753, que es diu Jesuitique Philosophiae Thesis, on, per exemple, explica o explicita qüestions de física, de matemàtiques, astronomia, filosofia natural, però si ens fixem en els autors que cita, pràcticament tots són físics. És a dir, cita a Kepler, Descartes, Gassendi, Huygens, Cassini, Clairaut, Nouwel, Newton, etc. O sigui que realment ja està fent física. Escriu 5 volums de matemàtiques pures i 5 de matemàtiques mixtes. Bé, això és un intent, perquè de matemàtiques mixtes només n'escriu un, que es diu Lecciones de Artillería para uso de la clase, i que és per la Real Acadèmia d'Artilleria de Segovia. I realment és l'únic que escriu, perquè el 1767 ja ha de marxar. Demana, en aquest únic que escriu, Lecciones de Artillería para uso de la clase, demana que es creï una Acadèmia Nacional de Ciències. Els altres 4, que no arriba a escriure mai, haguessin tractat mecànica, hidrostàtica, òptica i navegació. És a dir, 3 d'ells haguessin sigut del que entenem per física actualment. No va tornar a escriure sobre matemàtiques ni sobre física després de l'expulsió dels jesuïtes. De fet, que tot sigui dit, van ser bastant molt tractats els estats pontificis. Fins i tot es podria pensar que no van deixar escriure més, però això ja no se sap de segur. Bé, es conserva també manuscrit del pare Cerdà una traducció que fa d'un llibre d'un anglès, Benjamin Martin, de 1647, sobre la filosofia newtoniana, etc. Comença mencionant els 3 sistemes, el ptolemaic, el ticònic i el copernicà, però diguem que com a bon jesuïta diu que no li dà res sobre la veritat dels 3 sistemes. Només, de fet, però, només explica els fenòmens que es deriven del copernicà i deixa per un altre moment, que per descomptat no arribarà mai, dir quin ha de seguir-se. A més, parlo del sistema solar, però fent referència i dient que en deuen haver-hi molts i que, d'iguals que el sistema solar, molts altres sistemes i que nosaltres desconeixem. Bé, amb l'expulsió dels jesuïtes, l'imperial, el col·legi de Cordelles, que tenia en aquell moment 62 alumnes i 7 i 10 jesuïtes, es divideix en 2. Un porta el nom del rei i l'altre porta el nom de Cordelles. Francesc Subiràs és anomenat director el gener de 1769, elabora un pla d'estudis per intentar salvar l'absència de jesuïtes. Aquest pla d'estudis el 1770 el presenta a la Junta de Castilla, que per descomptat no l'aprova. A conseqüència d'això, per alumnat, en quantitat, en qualitat, i al final és llogat com a dipòsit militar i finalment el 1807 s'enderroca i s'hi aixeca la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona en el lloc on està actualment. També a Cordelles es feien treballs de física experimental preparats per actes solemnes i festes, és a dir, davant de l'Església i la noblesa. El programa constava de 12 apartats, que es poden veure ara, més o menys sobre qüestions de física. Bueno, de fet, hi ha el microscopi, que no és ben bé de física. Bueno, sí, el microscopi és físic, esclar, la seva utilització no. A veure, i bueno, doncs podem veure el que es dedicaven. També s'incluïen 10 paradoxes físiques,
la llum té massa, l'aire té gravetat, els peixos respiren, preguntes aquestes que els alumnes més o menys contestaven. Ara passarem a la Universitat de Cervera. Bé, la Universitat de Cervera, aquí tinc un resum. De fet, la Universitat de Cervera la creen ràpid. O sigui, el 11 de setembre s'invadeix Barcelona i el 16 ja entra a la universitat, cosa que no passa a les altres universitats, que el trasllat té, bueno, la desaparició té, passa al llarg de 2-3 anys, però la de Barcelona, evidentment, perquè els estudiants i professors de la Universitat de Barcelona havien creat un batalló per defensar la ciutat i, esclar, això no es perdona. Bé, aquí teniu un llistat, més o menys, la universitat, i amb tres noms que cal destacar. Bueno, per què es tria Cervera? La creació de Cervera és inicialment dintre de l'afany renovador que té Felip V en tant en quant ell és Borbó, i per tant és el net de Lluís XIV, i el que intenta és reforçar el poder de l'Estat, un control sobre l'Església, exceptuant els jesuïtes, perquè els seus confessors són jesuïtes, i una reorganització de l'aparell estatal. És a dir, teòricament intenta portar les idees que estan triomfant a França. I, de fet, hi ha dues causes per les quals es tria Cervera, que és allunyar-se de l'eix austriacista que està centrat Barcelona, Vic, Girona, i col·locar-se en una zona despoblada, fàcilment controlable, per a satisfer les necessitats religioses administratives en llocs de segon ordre administratiu. Inicialment dominen els jesuïtes, però hi trobem tres figures importants, que són Josep Finestres i Mateu Aymeric i Tomàs Cerdà. Aquests dos últims, Mateu Aymeric i Tomàs Cerdà, es dediquen a la física i a les matemàtiques. És a dir, el mateix que farà el Tomàs Cerdà quan vagi al Col·legi de Cordelles, ho intenta fer, però hi està molt poc temps, a la de Cervera. El màxim esplendor es dona a l'època del mestratge de Josep Finestres, que era un gran coneixedor del llatí i del grec. Es pot considerar un il·lustrat, però no va poder garantir un nivell científic suficient. De fet, ell escrivia poesia i cartes en català i el considerava com a llengua pròpia. I d'aquí aquesta frase que va escriure de lluny de mi al castellà, que no uso sinó per força. La física, de totes maneres, en tota Catalunya i també en tota Espanya, és la que experimenta més resistència. La mecànica, punta de llança de la física clàssica, centrada al voltant dels problemes del moviment, sota la física aristotèlica, més que trobar solucions, n'imposava d'incorrectes. Calia abandonar la física de les qualitats i substituir-la per la física matemàtica basada en el mecanicisme com a nova filosofia de la natura. Per acabar-ho de dificultar, s'ha de tenir en compte que les noves idees científiques provenien de l'Europa de la Reforma, el qual Espanya, que ja feia la contrarreforma, sense haver fet la reforma, doncs ja es veia que no anava gaire bé. El ressorgiment de la ciència i la tècnica a Catalunya es produeix a la segona meitat del 18. No sent avié aquest fenomen el fet que el 1778 Carles III autoritza la navegació amb Amèrica sense haver de passar per Cádiz. Catalunya no podia comercialitzar directament amb Amèrica, ja que es considera que la conquesta la fa el regne de Castella. El comerç es concentra inicialment a Sevilla, la casa de contractació, i posteriorment, per raons de que cada vegada era més difícil entrar pel Guadalquivir, doncs en passa a Cádiz en els segles XVII i XVIII, d'on un parell de cops l'any sortia la carrera d'Índies, que posteriorment tornava carregada de plata i or quan podia arribar, esclar, i que anava a Europa passant per Madrid. És a dir, descarregaven a Cádiz, a l'Oli i la Plata, el passaven per Madrid i el portaven a Barcelona per embarcar-ho cap a Venècia o Gènova per pagar a l'etern deute espanyol. No? De fet, llavors ja estaven en bancarrota i de fet sembla que encara no ho hem abandonat.
Bé, això què passa? Que d'alguna manera aquests trasllats afavoreixen el bandolerisme. Quan es liberalitza el comerç, els catalans bàsicament exporten vi i aiguardent i importen roba i productes alimentaris. Ara passaré a la Real i Militar Acadèmia de Matemàtiques, aquí posa matemàtiques, de Barcelona. Bé, a finals del, com poden veure, a començaments del 18 es tanca la Real Acadèmia Real i Militar dels Països Baixos, que està a Brussel·les, i d'aquesta acadèmia surt un senyor que es diu Joris Prosper von Fanberhoff, com es digui, i que crea el Real Cos d'Enginyers i posteriorment li encarrega la construcció de Barcelona. Tothom sap, si ha llegit alguna cosa d'aquesta època, doncs, quin és el paper d'aquest individu. I, finalment, el 1720 s'inaugura la Real i Militar Acadèmia de Barcelona. Els dos directors més importants són Mateo Calabro i Pedro de Ucuce i Ponce, que es dediquen bàsicament a matemàtiques. Un escriu aquest tractat de fortificació i arquitectura militar i l'altre escriu els principis de fortificació i curs de matemàtiques, el qual és bàsicament física. De fet, els llibres no es conserven, només es conserven apunts i coses aquestes. De fet, el 1774, Calabro imposa les dues matemàtiques. Per tant, això implica l'estudi de la física a l'acadèmia. Explica els models de Ptolomeu, Copèrnic i Tycho, però mantenint-se en el geocentrisme i el caràcter matemàtic del copernicisme. És a dir, se suposa que era per raons de censura que agafa aquesta postura. La biblioteca arriba a ser molt important. El 1790 tenia 2.300 volums i trobem obres de Newton, Bernoulli, Euler, etc. Bé, de fet, el que és important, si més no curiós, és que els alumnes, és a dir, aquesta acadèmia era molt important. El 1740 es pot considerar que en ciències i en matemàtiques era de les més importants d'Europa. I llavors, bueno, aquí dic quatre coses que ja últimament tothom ja les sap. Com a realitzacions dels alumnes tenim aquest d'aquí, el Castell de Sant Ferran, el Pont de Molins de Rei, etc. etc. Bé, ara passarem a les institucions pròpiament catalanes. La Junta de Comerç. La decadència de l'economia catalana és inseparable de la decadència de l'economia espanyola, agreujada en el cas català per la prohibició del comerç amb Amèrica, encara que es manté amb el Llevant, nord de Flandes, França i Alemanya. El que és important aquí és que el 1714 l'intendent general de l'Ejército i Principal de Catalunya, José Patiño, agrega el dret del pariatge a la hisenda real. Bueno, el dret de pariatge era el que pagaven els vaixells que entraven o sortien de Barcelona i era que des de l'època de la fundació de la Llotja de Mar, el segle XIII o XIV, doncs, havia anat per... es quedava a Catalunya. Llavors, aquí passa a la hisenda real. De fet, el 1759 torna a Barcelona i llavors, per això, el 1760 i 70 es crea tota la ciència, totes les escoles que veurem de ciència, perquè hi torna a haver-hi diners. Retorna a l'Estat el 1784 i finalment torna a Catalunya el 1816. Sí que el dret de pariatge anava d'un lloc a l'altre. A mitjans del 18 comença a agafar impuls del comerç, l'agricultura i la indústria i sorgeix la Junta de Comerç, que si bé es crea el 1775 no es tira endavant per el que he dit abans, la falta de diners. Finalment, bueno, finalment es crea i es crea amb 14 escoles i una classe d'idiomes
I, de fet, jo només insistiré en les que hi ha en vermell, que són les que tenen relació amb la física, d'alguna manera. L'escola de nàutica, que es creu el 1769 i que actualment encara funciona, bueno, aquí tenim un llistat dels directors, Sinibau de Mas és el que s'hi dedica més, de fet fan instruments, matemàtica, astronomia, etc. També hi ha els llibres que seguien, es poden veure, i de fet bueno, l'escola aquesta inicialment es crea amb una espècie de taller d'un fuster, bueno, d'un mestre d'Aixa, i posteriorment la trasladen al carrer Viva de Cols i finalment a la Llotja. El segon director, com a anècdota, havia participat amb Pierre-André Méchain en el segon viatge que fa aquest a Espanya per efectuar els treballs geodèsics per la prolongació de la mesura del meridià des de Barcelona a les Balears. Cal dir que a l'escola de nàutica fins al 1820 hi havien estudiat 1.200 joves, el qual no està gens malament. Bé, ara passem al gabinet de màquines, que és una cosa una mica curiosa. Gaietà Ferral, que apareix com el que crea el gabinet de màquines, de fet, ell era el que dirigia un taller de serralleria que s'utilitzava per les obres dels edificis. Llavors el pensionen a Madrid, donat que la Junta té un interès pels avenços mecànics i la introducció de la nova maquinària a les manufactures. I per això no tan sols el pensionen una vegada, sinó que el pensionen una segona vegada, concretament el Gabinet de Màquines del Palacio de Buen Retiro, amb l'objectiu que copiï els dissenys i els models d'Agustín de Betancourt, és a dir, ho envien com a espia, perquè copia els dissenys, cosa que tampoc és d'estranyar, perquè l'Agustín de Betancourt havien enviat els espanyols a Anglaterra perquè copies els models de les màquines de vapor, etc. Les següents, aquí teniu en el Gabinet de Màquines, doncs, amb un inventari amb 814, les coses que hi trobem i les finalitats d'aquests aparells, perquè servien, és clar, això servia, diguéssim, per a tothom. Bé, ara passarem a la càtedra de física experimental. Fixeu-vos en això, que quan començo a parlar de física, que és ara, doncs ja és el 1814. És a dir, han passat 100 anys, que a més a Europa són molt interessants en ciència, que aquí pràcticament no s'ha fet res. Bé, doncs el càtedra de física experimental el 1814, acabada la guerra del francès, i per tal de completar els estudis de les escoles de la Junta de Comerç de Química, de Volcànica i Nàutica, Pere Vieta demana a la Junta que creï la càtedra de física experimental i l'anomeni catedràtics. Se'n surt prou bé i aconsegueix una remuneració de 6.000 raus. Les classes es feien d'11 a 12, excepte els dijous, i els dissabtes hi havia conferència. A més, els alumnes havien de tenir més de 16 anys, o sigui, el qual hi havia una espècie de selecció, és a dir, ja no era una escola qualsevol que podia anar o que volgués, sinó que d'entrada tenia que tenir 16 anys i coneixements d'aritmètica i geometria. Tot i això, hi assistien molts alumnes, com podeu veure al final d'aquí, és el que té més alumnes entre 1814 i 1833, si havien matriculat més, al final, si havien matriculat més de 3.000 alumnes, o sigui que realment hi anava molta gent. I aquí tenim els llibres que se seguien, i bueno, de fet, ha passat 6 anys, 6 exalumnes eren catedràtics de física en diferents llocs d'Espanya. O sigui que realment era una molt bona escola de física. Llavors, seguien el llibre de Francisco Cibat,
Elementos de física experimental de Francisco Simat. Aquest llibre era de dos toms i tenia tres parts cada tom. Ara, tot seguit, us passaré imatges de l'índex d'aquests llibres, però només perquè es vegi amb una mirada per sobre que realment tot era física. És a dir, aquí la física ja realment està implantada. Aquí tenim la primera part, bueno, si ho llegiu, doncs ja veieu que tot és de física. Una física, de fet, barreja les coses, clar, perquè estem a 1800, eh? Tampoc es pot esperar l'ordre que tindria un llibre de text d'ara. El segon tom, que és aquest d'aquí, no es publica fins al 1815, tres anys després de la mort de Simat. Vieta diu que el va escriure ell, tampoc queda clar, el que sí pot ser és que utilitzés els apunts, ja que va ser deixeble i substitut d'ell al Col·legi de Cirurgia. O sigui que, si no ho va fer, en tot cas, va copiar el que havia dit l'altre. En el 1833, Lluís Bordes i Munt informa en una memòria de la situació del gabinet de física descrivint els aparells que hi havia. I que, perquè tingueu una idea, són aquests. No, aquests no són. Bueno. Sí, sí. Aparells, els que disposava són aquests i aquests. Així, com podem veure, són bàsicament coses de física, totes elles. De fet, com que no tenien problemes econòmics, els alumnes no pagaven, l'ensenyament era gratuït i si calia se'ls regalaven els llibres. Això és força important, no? Tenint en compte l'època que estàvem. I com que no tenien problemes econòmics, es podien perfectament dedicar a comprar coses. Aquí tinc el que van comprar durant tot un any, amb rals de velló, no sé l'equivalent, però... I aquí, a l'octubre, doncs, el que gasten, cilindres, sal, quatre, tantes de ferro, pel tribolòmetre, fer un ferro, cotó, un conill, que no sé per què, no sé si se'l devien menjar o què, però... Bé, els exàmens eren públics i s'anunciaven al Diari de Barcelona. L'estructura es pot veure en aquesta imatge, on posa el professor, l'estudiant, és la data, 16 de setembre, el professor Pere Vieta, l'estudiant tal i tal, la matèria tractada, les observacions, el lloc, etc. Bueno. No té. Bueno, aleshores, en aquest examen, com a curiositat, el primer examen del que es té notícia és de 1816 i el fa un Ramon Bacardí, que va parlar de la calor específica de l'aire. Casualment passava per Barcelona i devia tornar de París, on era el catedràtic de química i, bueno, de materials que enverinaven, i el Mateu Orfila, que devia anar cap a Menorca, al seu poble. Llavors es veu, segons el que es diu, que el va afusellar preguntes al malaurat alumne, del qual no s'ha tingut posterior notícia, o sigui, ja devia dedicar-se a una altra cosa. Ara passem a l'escola de mecànica. Fixeu-vos que ara ja estic al 1814, per la Roca diré. Francesc Sampons i Roca busca la creació de l'escola amb la càtedra d'estàtica i dinàmica.
El 4 de gener de 1808 tenia 111 alumnes, però la renovació de les classes es fan 6 anys després, per això hi posava les dues dades, perquè, esclar, entremig hi ha la guerra del francès. La mitjana, com diu aquí, era 46, s'utilitzaven aquests llibres, després el 1800 es suprimeixen les classes perquè em sembla que es mora ell i aleshores són 3 profes els que fan les classes, el Pere Vieta, l'Onofre Jaume Novelles, allà Ferral, però després entren en un període de reflexió i al final s'integra a l'escola industrial, o sigui, desapareix. De fet, el francès en Pont Roca va construir el 1783 en Francesc Albal i Campillo una màquina per bregar cànem i lli, o sigui, i que va tenir èxit. Entre 1804 i 1806 construeix dues màquines de vapor posant-lo en coneixement del ministre d'Hisenda Cayetano Soler. Aprofitant les bones relacions amb el ministre, li demana una escola en mecànica i el seu nomenament com a professor. I, de fet, com hem vist, ho aconsegueix. Bueno, el primer curs que fa aquest, el 1808, és un contingut on clarament es parla de la mecànica dels cossos sòlids. Segurament l'any següent pensava explicar els fluids, però l'any següent va ser el 1814-15. Ara passarem a la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, que bueno, aquí teniu una idea de com es crea. Primer es diu Conferència Físico-Matemàtica Experimental, després passa Real Conferència, després de Física i al final Real Acadèmia de Ciències Naturals. El primer director és en Francesc Subiràs, que havia sigut director del Col·legi de Cordelles. Bé, en aquests, en els estatuts de l'acadèmia s'organitza amb 9 direccions, el 1770. Fixeu-vos que de física la podem trobar amb la segona, la tercera, la quarta i la quinta. És a dir, 5 de les 9 direccions estan relacionades amb la física, el qual és important perquè són més de la meitat. Després, això dura fins al 1836, que es fan 5 seccions, però les direccions continuen sent les mateixes. Fixeu-vos que aquí en física n'hi ha 2 de 5. Físico-matemàtiques i físico-químiques. Les sessions es feien els dimecres a les 6 de la tarda i havien d'haver-hi 4 oients. Les preguntes s'havien de presentar per escrit i el censor, que es feia una espècie de junta, i el censor escrivia la resposta i la llegia a la sessió següent, arxivant-la al secretari. Durant molts anys es van fer cursos de física, sobretot a un que es deia Tentamina Experimentorum de Peter van Muchenbroek. Malgrat que tenia diferents càtedres, de fet no tenia diners i per tant gairebé cap funcionava. El rei decideix fundar una càtedra de física a Barcelona sense tenir en compte que ja en tenia una, que a més l'havia fundat ell mateix. El comte de Floridablanca, que era soci de l'acadèmia, tampoc està al cas i envia una carta a l'intendent comunicant-li el projecte real i devien dir que li contesti, que li consulti a la Junta de Comerç i demani assessorament a l'acadèmia, que precisament ja tenia la càtedra. Aquesta contesta que ja la té i aprofita per demanar-la de química, diners del dret de pariatge i del dret de consulat, una sala de juntes, una biblioteca, un gabinet d'arts i ciències socials, un observatori, un laboratori químic, evidentment del tema no se'n va parlar més. Aleshores, el que va fer la Junta de Comerç era pagar, perquè ella sí que tenia diners, la càtedra de química aplicada i la de física. Després hi ha pocs membres, però l'Acadèmia de Ciències es manté amb els diners dels membres. Hi ha un moment que té 36 membres i pràcticament ja no fa res. De fet, podríem dir que
la distribució de les memòries que passaré ara dona una idea. Tot i amb això se'n feien bastantes de memòries. Tenim aquestes que apareixen aquí. Entre 1764 i 1838. Aquestes, bueno, matemàtiques i astronomia, aquí he posat física perquè a vegades tracten temes de física, les altres són clarament de física. Teniu les que es publiquen i el percentatge, i els autors més prolífics, Josep Subirats, Antoni Desvalls, Sant Pons i Salvai Campillo. De fet, també es continua fent física en altres llocs. Així hi ha un intent d'un eclesiàstic que pretén que entre 1780 i 1789 els capellans s'afeccionin a la física com a observació de naturalesa i comuniquin els seus coneixements a les acadèmies i societats patriòtiques. Evidentment no se'n va sortir, però ell sí que se'n va sortir perquè el 1798 ho anomenen bisbe de Barcelona, encara que no crec que hi hagi cap relació. Hi ha diferents escrits de Josep Garriga, 1787, escriu sobre astronomia i meteorologia. 1795, Joan Francesc Piferrer publica una obra sobre taules de navegació. 1834, Francesc Roca publica un llunari perpètua portàtil. En fi, es van fent coses. També la introducció de la física al Col·legi de Cirurgia a Barcelona de mans de Pedro Cibat, que havia estudiat física, química, medicina i cirurgia a Anglaterra, on és doctora. Escriu uns elements de física experimental, 1804, etc. Bé, ara per acabar, doncs, faré la creació de la Universitat de Barcelona. Nosaltres a Barcelona, a partir, podríem dir, de 1800, des que tornen de la guerra del francès, els afrancesats intenten d'alguna manera crear novament la Universitat de Barcelona. No són gens afortunats, no triomfen. Bueno, aquí tenim més o menys les coses que passen. De fet, només el 1822, després del podríem dir, del govern liberal que crea el Riego, el 1 de gener de 1820, amb l'aixecament a Cabezas de San Juan, només a partir d'aquí intenten crear una universitat, crear la Universitat de Barcelona, que de fet dura un any, fins que entren els 100.000 fills de Sant Lluís, que no eren 100.000, però és igual, i doncs de la universitat ja no se'n sap res més. Acaba les classes el 12 de maig de 1823, és a dir, va del 22 al 23, un any, i després ve la dècada ominosa, esclar, que és la segona etapa del Ferran VII, que dura 10 anys i en el qual no es fa res. Perquè es havia tret la Universitat de Cervera, es havia portat a Barcelona, però això dura un any, perquè quan torna el Ferran la torna a portar a Cervera. Finalment es aconsegueix d'alguna manera que el 1837 es creï la Universitat de Barcelona, que és la que coneixem avui. Molt bé, doncs ja he acabat. Moltes gràcies.